avui som a l'escola d'esport, un poquet, que era aquesta jornada que heu fet avui. Bé, nosaltres hem fet aquesta campanya juntament amb la Conselleria de Medi Ambient per conscienciar una mica en els infants i també que els ho puguin transmetre a les famílies sobre la necessitat de no més, embrutar, sinó reciclar i no fer residus. A l'escola ho treballem i també és una manera de que a casa vegin la importància que li donem per treballar hàbits, actituds de respecte a la natura i també a l'entorn. I els adults són molt conscients quan volen ser brutó fent una volta per dins esport? Sí, se'n donen compte de que hi ha molta brutó en terra i de nosaltres la xerrant de com ho podem fer per evitar-ho i clar, és una feina d'escoles i família. I aquesta campanya se fa cada any, el primer fill que es fa, com ho feis això, com ho organitzeu? Ja ho havíem fet un altre any, però ara feia un parell d'any que no ho fèiem, tema pandèmia i això, i com que veiem que els nens quedaven realment ben conscienciats i ho transmetien a les famílies, que és un pot ser intenció que tenim, enguany l'han tornat a fer. I realment troben molt, de fans? Queden estorats els comentaris quan vagis a passeges, la gent és molt bruta, la gent tira moltes coses, hi ha moltes llosques, és el que vaig sentir en quant a passeges. Sí. Per això els adults ho passen a casa, els pares, padrins, familiars, de dir, els i mirar un nom brutal tant. Sí, això és un pot ser intenció que tenim quan fèiem aquesta jornada. I tindran continuïtat, i doncs. Esperem, que sí, és la nostra esperança.